van anomenar pregoneres de la festa d'enguany i no varen poder dir que no, perquè una cosa així pues, no és cada dia. La primera reflexió que varen fer va ser que no teníem perfil de pregoneres. Doncs nosaltres no som ni polítiques, tampoc som res ni esportistes, ni gent d'elit. Nosaltres som pues, unes dones de poble, simplement, però bueno, també està bé que unes dones de poble puguem fer un pregó. El primer que ens va passar pel cap va ser, ai, ens vam reunir i vam dir, i què direm al pregó? I com es fa un pregó? Doncs és molt fàcil, mirem Mr. Google, ja diu tot. Vam mirar i diu, pregó, crida, divulga, esbomba, com per exemple pregonar una cosa als quatre vents. I d'aquí va sorgir una reflexió, i la més delicada, què podem dir que sigui mínimament vàlid? I torna el nostre neguit. Diguem que no volem parlar ni de crisi ni de política i fem-ho curt, que la gent està dreta i espera el pica-pica. A més, avui fa una fred que no estem per guassa. Doncs vinga, comencem. Nosaltres formem part d'una associació sense ànim de lucre que li vam donar forma arrel d'una trobada d'unes quantes dones que tenien moltes inquietuds per millorar el nostre poble, fomentar la cultura, la cuina, però sobretot per millorar la convivència de tots els col·lectius, gent gran, gent jove, nens i nenes, que tothom s'hi pogués sentir identificat. Aquesta era, és i serà el nostre objectiu. En quant a la nostra cuina, va començar amb els àpats de la Fira de Tardor, el calamars, els vermuts... Seguit dels sopars de la Festa Major, on fèiem rostit de pollastre i botifarres. Com a anècdota, podríem explicar que tothom demanava cuixa. Nosaltres ja en servíem de cuixes, però a vegades al mig camí es convertia en pit. I, bueno, a veure, és que jo sempre dic que els pollastres de quatre cuixes no els han inventat encara. Mencionar també els tastets de la plaça, les delícies del porc, la ratafia, la cargolada... Un moment, si sabéssim les banyes que hi havia dins aquella cassola. També feien classes de cuina pels nens i nenes de l'escola. Ah, i també els sopars de fi de curs. Així com intercanvis amb el jovent del local joves, ells ens ensenyaven cuina i nosaltres anglès i informàtica. No se us escapa res, eh? A veure, nosaltres no en sabíem gaire ni d'anglès ni d'informàtica, però és que el jovent de cuina és bueno, un zero a l'esquena. Però bueno, feien moltes, moltes més coses, però sens dubte el que ens va donar més a conèixer va ser l'any que vam portar el Firatast a Girona, que ens portava molta feina, perquè penseu que allà ens hauríem de fer tot nosaltres. Només ens donaven l'espai buit, quatre parets, nosaltres havíem de muntar, posar les llums, sort que tenim algun home trempat que ens ajudava, i en fi, vam muntar doncs, així el Firatast. I és el que va donar a reconèixer el nostre poble. Nosaltres us explicaré una anècdota que ens va passar un dia, que fèiem un any, vam fer senglar amb castanyes, però resulta que el segon dia de fira ja havíem acabat el senglar. I què farem? Què farem? Doncs mira, una de nosaltres va agafar el cotxe a les 12 de la nit, quan va acabar la fira, i se'n va anar fins a Osor. Sabeu on és Osor? Allà on Jesucrist va perdre les espardenyes, doncs allà dalt. Allà va anar a buscar el senglar. El va posar a macerar abans d'anar a dormir, i l'endemà, al migdia, ja teníem el senglar a la cuina. Per què veieu? Sabeu aquella dita que diu «Sarna con gusta no pica»? Doncs així som totes nosaltres, la veritat. Però és una manera de donar a conèixer el nostre poble. Ara he de girar full perquè ja no me'n recordo. Jo sóc molt franca, ja ho veieu. Bueno, i hores d'ara, sí, ara ja ho sé, hores d'ara encara ens trobem per Girona o per aquí el poble que ens diu
Us en recordeu d'aquells cargols? Ui, que bons que eren. O la Sara, no sé, jo no miro ningú, la Sara. O el pan tomat i pernil, o el senglar, fin, tot. Perquè tot allò que ens faci conèixer el nostre poble ens fa i ens farà sentir sempre molt millors a totes. No us ho perdeu, l'Ateneu de la Dona també fa teatre. Sí, sí, hem fet obres de tot tipus, comèdia, drama, el que faci falta. No som professionals, ja ho sabem, però més que res ens mou una cosa molt important, que és la il·lusió. Hem tingut directors i tenim genials. Escolteu, poca broma, aquests sí que són actors de veritat. Han sortit de la tele i tot, eh? Gràcies a ells, que ens han ensenyat a interpretar cada personatge, us hem pogut oferir unes obres molt acceptables davant d'un públic que sempre ens ha donat molts ànims. Com ara, que bé que ho heu fet. Heu estat estupendes. Doncs aleshores nosaltres avui us donem les gràcies a aquest públic que sou vosaltres, el públic de Vilablareig. Regal de dir unes paraules i evidentment ho vull aprofitar. Com a mitja dotada del poble de Vilablareig, formo part d'aquest fantàstic grup de dones i faré la meva presentació, perquè esclar, jo no sóc massa gran. Sempre s'ha dit que, que darrere, davant o al costat d'un gran home hi ha sempre una gran dona. Jo aniré més amunt. Direm que darrere d'unes bones persones sempre hi ha un gran poble. Un poble que va creixent molt de pressa, però que no oblida mai les seves arrels. Per què? Perquè sap d'on ve i sap on te vol anar. Un poble que està compromès amb les inquietuds culturals, veïnals, mediambientals, que té cura dels seus. És just amb les coses que són justes i justicia amb les injustícies. Un poble que mira de tenir cura de tots els que en formen part d'ell, d'estimar-los, de respectar-los i de tenir-ne cura. A més, no fa més que la tasca que fa una gran família: cuidar-se els uns als altres. Ara ja a punt d'acabar aquest pastor. És el moment de mostrar-nos amb el nostre poble, juntament amb l'Ajuntament, per totes les facilitats que ens donen quan necessitem alguna cosa. Ja que estem aquí dalt, és el moment de fer crida a totes les dones, i no tant dones, perquè participin amb tots nosaltres, amb l'Ateneu, i que portin idees noves. Finalment, convidar tothom que participi en els actes de la Festa Major, que es faran guany, que són molts i molts diversos. Especialment per fer una crida als nous vinguts que participin en diversos esdeveniments. I que ho deixin en el poble. No podem acabar aquest pregó sense parlar d'aquelles dones que han estat, són i seran les grans protagonistes per la seva feina i aportació a l'Ateneu. Aquelles dones que avui, per diverses raons, no poden col·laborar, però que gràcies a elles nosaltres estem aquí. Bona Festa Major a tothom, visca Vilablareig, visca l'Ateneu de la Dona, i apa, menjar el pica-pica!